¿Qué merda de música es esta? A mi no m'agrada! ¡Hazla de siempre! ¡Castanyis! Que no, mama, que no m'estic drogant. Que eixe porro m'han dit que l'aguantàrem. Pibó, vols far tot? El subnormal este. Res, que avui tampoc mulla el xurro. Jo en tenia uno igual. El molt cabró es va menjar a la meva família. Che, que vas xafar nous, reina? Dis-me quin vols, Perla, que jo te'l compre, collons. Este? A la meva xiqueta que no li falta de res. Pren pa tu. From my heart. Em tens ja hasta la figa. En les comarques centrals passem el rato, pues no sé dir-te, tenim fred, i si vegeu un tort, pum, se'l berenem. Saps que eres un babós de merda, no? Fua, mira, estic d'este tío ya que vos se vaig agarrar la nave espacial i va cagar-se tot Cristo. Uau, uau, sóc un gos. Pam, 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 pam. Notícia d'última hora. Una nave espacial ha plegat a la Terra per a carregar-se el planeta i a tots els babosos que visquen en ell. Aneu a cagar-vos!